La concepció que tenim del pla, com ja assenyalava, però crec que és important, és visualitzar que el turisme, l'activitat turística, és un element inherent de la construcció de la ciutat. Barcelona és una ciutat amb turistes, és una ciutat turística, és una ciutat que s'envidaia amb les grans ciutats i que pateix dels mateixos beneficis i dels mateixos problemes que genera el que és el turisme de massa i, per tant, com les grans ciutats, ens plantegem la necessitat de poder-lo governar.